ve el temps de menjar castanyes, la castanyera, la castanyera. Maria la Castanyera sí, és un conte típic, tradicional d'aquí, que és una mica per explicar aquesta figura que sempre veiem, que hem vist des de petits, aquesta senyora que ven castanyes al carrer. Doncs la Maria la Castanyera va trobar moltes i moltes castanyes. La castanyera, la que primer havia collit quelcos i després ha anat a collir castanyes. Així que el llop, a poc, es va acostar a la casa de la Pepeta i quan estava a punt de ficar el morro a dins de la cuina, Les carbasses amb llum es feien servir per atreure els esperits que la nit de la castanyada doncs, sortien a veure els seus familiars. I contant la història